I ens sorprèn que des del PSC es faci un tipus de proposta que nosaltres entenem que costa molts diners, en tot cas, independentment de la seva valoració. És una proposta que, evidentment, ha d'anar acompanyada d'una partida econòmica i entenem que aquest debat s'ha de fer a l'entorn del debat dels pressupostos municipals, que no pot ser que presentem mocions d'aquest estil o propostes de preses extraordinaris en el ple, perquè, evidentment, tots estem d'acord en ajudar a tothom per sortir de la crisi, però això s'ha de fer amb una aportació econòmica. Per tant, entenem que això ha d'anar vinculat totalment als pressupostos municipals. Tot i així, ens sorprèn que un partit que té part de responsabilitat en aquesta crisi, ja no només a nivell local, sinó a nivell autonòmic o de la Generalitat i a nivell de l'estat espanyol, entenem que en un moment que a Vilafranca sabem que hi ha 22 habitatges buits que són d'Adigsa i que l'Ajuntament fins ara tenia tancat i que no teníem coneixement que estaven tancats, doncs és molt hipòcrita que ara comencem a parlar de fer polítiques de rehabilitació d'habitatges. Tenim habitatges que ja estan preparats per encabir a famílies noves i, per tant, entenem que la proposta hauria d'anar per aquí. Tampoc entenem com ara el PSC demana una taula amb les empreses. Això és una qüestió que nosaltres hem vinculat sempre a l'Oficina Municipal del Treball, que entenem que ha de ser un element dinamitzador de la feina a Vilafranca i que una de les maneres de fer-ho, evidentment, és seure's a una taula, parlar amb sindicats, amb patronals, amb unions de botiguers, etc. Però per fer una formació a mida de la ciutadania de Vilafranca, per fer una formació que realment serveixi perquè aquesta ciutadania estigui formada i pugui trobar un lloc de feina a Vilafranca. I entenem que això són propostes que nosaltres venim fent des de fa molt de temps, que el PSC no ha volgut mai tirar endavant. També és molt hipòcrita que en una situació de crisi, que tots entenem que és molt complicada, doncs quan la CUP demana que els regidors i regidores es facin el 20% al seu sou, que entenem que en aquest moment seria una manera de solidaritzar-se amb aquesta gent que està patint, doncs fins ara ens dedica a fer demagògia. La demagògia l'estan fent ells. Nosaltres entenem que els regidors i regidores, sobretot aquells que no tenim cap tipus de cartera, estem cobrant un sou que no ens pertoca i que en tot cas aquest sou podria ajudar a que aquestes famílies sortissin d'aquesta crisi. Però anem més enllà. Estem en unes institucions, tant a nivell comarcal, com local, com autonòmic, com estatal, plenes de càrrecs de confiança, persones que estan cobrant un sou difícilment justificable en detriment de que la gent que necessita diners per viure ja els tingui. Per tant, entenem que totes aquestes mesures, que també entenem que són mesures que és més de lo mismo del que hem tingut sempre fins ara, que no són mesures orientades a solucionar el problema, sinó mesures orientades a posar pedaços, que a més són mesures que segurament Convergència estaria encantada de recolzar, doncs insistim i diem molt clar, no són mesures d'un partit que sigui d'esquerres, les polítiques d'esquerres han de ser transformadores i han d'anar orientades i dirigides a solventar aquell problema que entenem que estem patint a Vilafranca i a tot el país i que això són mesures que simplement el que proposen és solventem el problema avui perquè puguin les famílies menjar, però no va buscar l'arrel del problema que ens permeti, com a mínim, donar-li esperança a la ciutadania.